Busques un camper de 6 metres, esportiu, compacte i versàtil per 2 persones? Aquí tens la Devles Globetrail 600DB, un camper full equip. Ens ve amb llum de dia LED, ens ve amb llums automàtiques, amb sensor de pluja automàtic. Anem a veure'l. A dins tenim un vehicle que ve equipat amb la nevera de 90 litres de compressor de Tedford. A nivell de cabina, Devles mai no escatima. Volant de pell, climatitzador, tenim tot el sistema de sensors de seguretat, de frenada, d'alerta de canvi de carril. Per tant, totalment equipat. En l'interior notem un espai molt gran, amb sensació de molta obertura, amb un llit de 1,95 m per 1,50 m, focus desmuntables que els podem ubicar on més ens convingui perquè tenim carril electrificat a tot el vehicle, amb tomes de USB també en les diferents zones i en les diferents ubicacions, i a més portem el sistema de calefacció amb el Truma Duo Control, que ens permet des d'aquí controlar les dues bombones de gas, quina d'elles volem tenir en servei en cada moment. Devles té molts banys i aquest es diu Compact, amb persiana a l'entrada, amb el vàter ubicat al darrere i amb la pica en la banda de davant ens permet tenir una bona zona de dutxa que es tanca amb cortina i tenim finestra i claraboia. Aquest vehicle és de final de 2022. Té 28.900 quilòmetres. Ha fet uns 8-9.000 quilòmetres per any. És una autèntica ganga perquè estalvieu 15.000 euros respecte al seu model equivalent nou. Estaria amb 72.000 euros i aquí estem a 56.900. No deixeu perdre aquesta oportunitat.